qualsevol convocatòria plenària. I si no, es tindrà que cridar l'atenció i tindrà que desallotjar el ple. Bueno, pues ja que he platallat, se m'ha oblidat d'excusar l'assistència de la primera tinent alcalde per motius familiars. Continúe, por favor. Bueno, pues com dia el senyor alcalde, este plenari el va sol·licitar per la següent raó. Es al amparo de lo establecido en el artículo 46 de la Ley de Bases, el derecho establecido que la cuarta parte de los concejales electos podrán solicitar la celebración de un pleno extraordinario. También lo establece el Real Decreto 2568 de 1986 de 28 de noviembre, el ROC, en el que corresponde, según su artículo 50-24, corresponde al Pleno conceder medallas, emblemas, condecoraciones u otros distintos honoríficos y conferir títulos de hijos predilectos o adoptivos o miembros honorarios de la corporación. Es por eso que, como bien dice nuestro reglamento municipal de honores y distinciones, consideramos un deber moral honrar públicamente a aquellas personas que por sus elevadas virtudes y excepcional actuación en la sociedad constituyen un alto ejemplo, digno de público reconocimiento, ya que sus acciones repercuten en el agradecimiento del pueblo por sus relevantes actuaciones que prestigian el nombre de la FAM de la Figuera. Es por ello que mediante un pleno extraordinario, como máximo órgano de gobierno representativo de todo el pueblo y vecinos, que tenemos el derecho legal y podemos solicitar la celebración de un pleno extraordinario a celebrar hoy, día 15 de agosto de 2018, con un único punto orden del día: el reconocimiento de destacado mérito a conceder por la Corporación Municipal a don Lisardo Castelló Moltó, cura párroco de la Natividad de Nuestra Señora de la Font de la Figuera, por su labor, entrega y dedicación durante 20 años en nuestro pueblo, ensalzando nuestra cultura y tradiciones. Por los siguientes motivos: por todos es conocida la entrega y plena dedicación incondicional que nos ha ofrecido nuestro queridísimo don Lisardo Castelló Moltó. Y es por eso que desde este grupo municipal solicitamos el pasado lunes, día 7 del mes de agosto, la celebración de este pleno extraordinario con la única pretensión de rendirle el merecido homenaje y reconocimientos. Dicha iniciativa tuvo lugar a partir del día 6, fiesta del Cristo de los Afligidos, cuando don Lisardo nos lo hacía saber, a pesar de que, como todos sabemos, ya se sabía desde unos pocos días antes, aunque con poca certeza. Claro que pidiendo el pleno el día 7, y siendo que los plazos legales para esta celebración, el plazo podía acabar el día 28 de agosto, este grupo pensó que por la premura el ayuntamiento no se podía demorar más porque estaban las fiestas patronales por el medio y deberíamos estar preparando el acto como bien merece don Lisardo. Siendo que entra dentro de la normalidad para este ayuntamiento tener muestras de reconocimiento con personas representativas que también han recibido honores, estas pretensiones no deben ser obviadas cuando se trata de don Lisardo, a que todos sentimos que se separe de nosotros, y por eso era evidente que le daríamos nuestras diferentes muestras de gratitud, y la nuestra, como es normal, entra dentro de los parámetros que desde la principal institución municipal se le debe reconocer mediante este pleno extraordinario, solicitado y convocado exclusivamente para don Lisardo. Y eso creo que lo entendemos todos. Queremos pedir que nuestras pretensiones no queremos que se vean como iniciativas con connotaciones políticas. Es decir, queremos y pedimos que esta iniciativa sea fruto de toda la corporación y, sin duda, reconocer
la impecable labor de don Lisardo a su paso por la Font de la Figuera. Por todo eso, y ante todos los motivos que detallamos a continuación, pidiendo disculpas por si en alguna se nos pasa por la premura de tiempo, este ayuntamiento reconoce de forma destacada los méritos, o debe reconocer de forma destacada los méritos de don Lisardo. Don Lisardo Castellón Montón pronto cumplirá 20 años dedicado a nuestra parroquia, al pueblo y a todos los convecinos. Ha compartido con nosotros sus bodas de plata en octubre de 2011 y por ello la parroquia le hizo su merecido homenaje. Nos ha sorprendido con innumerables actos entrañables sin dejarse detalle alguno, así como su constancia inagotable por mantener un patrimonio a la altura que merecemos, desde la restauración de las imágenes como la del Cristo o la Dolorosa, las campanas de Santa Bárbara y hasta la restauración de la ermita de San Sebastián y la cripta, que se estrenó con la representación de la Pasión, o cosas no menos importantes como el Belén, con más de 1500 figuras y distintos escenarios que siempre está expuesto y también ha merecido salir en televisión. Fue en enero del año 2013 cuando don Lisardo recuperó nuestra historia con la apertura del 700 aniversario de la concesión de la Carta Puebla, lo que nos hizo revivir nuestra historia, arte, paisaje, bienes turísticos y cultura, con un extenso programa de actividades, homenajes, conciertos, charlas y celebraciones litúrgicas distribuidas durante todo el año 2013, poniendo de manifiesto la importancia histórica de nuestra población, su gente y sus raíces cristianas, y su desarrollo en la fe. Pero fue en julio de 2014 cuando don Lisardo hizo que nuestra parroquia luciera en todo su esplendor con la celebración del 270 aniversario del Milagro de la Virgen de la Mare de Déu dels Xics, con la apertura del Año Santo Jubilar concedido por el Papa Francisco y la inauguración de la ermita de San Sebastián, de gran valor histórico. Celebramos el 275 aniversario del Milagro de la Lluvia de Santa Bárbara y las fiestas de moros, cristianos y contrabandistas. El homenaje a Juan de Juanes y su retablo en el altar mayor, restaurado en marzo de 2005, y además de reconocimientos a diferentes personajes relevantes de nuestro pueblo. En los años 2005 y 2013, el homenaje a Nuestra Señora de los Desamparados, patrona de Valencia. Celebramos el centenario de la Virgen del Pilar como patrona de la Guardia Civil, y todo ello sin olvidar las numerosas peregrinaciones que han llevado el nombre de nuestro pueblo a todos los lugares del mundo, tanto los que nos han visitado como aquellos que nos ha preparado don Lisardo durante tantos años en los viajes de la Iglesia. Acto inmemorable también el 17 de noviembre de 2013, con la honorable visita del arzobispo, excelentísimo y reverendísimo señor don Carlos Ozoro, para presidir la procesión de la Virgen de los Niños, donde todos los vecinos tuvimos el honor de acompañar. Y culminamos con el broche de oro, cuando en septiembre de 2016, a petición de don Lisardo el día 11 de septiembre, el día 14 de septiembre de 2016, día de la exaltación de la Santa Cruz, el eminentísimo y reverendísimo señor don Antonio Cañizares Llobera, cardenal arzobispo de Valencia, el cual, mediante decreto, disponía que el templo parroquial de la Natividad de Nuestra Señora de la Font de la Figuera fuera declarado Santuario Diocesano de la Virgen del Rosario de los Niños. Este ha sido el más alto honor que don Lisardo ha podido darnos, y por todo ello, muchas gracias, Lisardo. Como ven, son muchos los motivos por los que se han pedido este pleno, única y exclusivamente para darle el reconocimiento y merecido homenaje a don Lisardo. Pero antes debemos también dar las gracias desde aquí al coro parroquial por su infatigable labor, a todas las cofradías que don Lisardo ha creado, la Natividad del Santísimo Cristo, San Cristóbal, el Nazareno,
el Santo Sepulcro, el Consejo Parroquial o la Virgen de la Dolorosa, sin olvidarnos de la Cofradía de la Virgen del Rosario de los Niños. Asociaciones y personas que a diario estáis y estamos ahí, a su lado, como don Lisardo está con nosotros y siempre disponible y atento. Pero hay un detalle por el que el acuerdo que hoy íbamos a pedir debe reducirse a la mitad. Hace unos días, y enterado de la celebración de este pleno, don Lisardo se puso en contacto conmigo para agradecer nuestras intenciones, pero me dijo y me pidió que entendiésemos que no podía recibir tan alto honor como el nombramiento de hijo adoptivo de la Font de la Figuera, porque decía que su labor era la que merecíamos todos los ciudadanos y que le gustaría que se le reconociera por ningún tipo de gestión fuera de la que es su misión, y que su mayor satisfacción es la de dejar una parroquia como la que deja, sin olvidarnos, con unos feligreses que siempre le recordaremos como Lisardo, el cura de la Font de la Figuera, que él sí que nos llevará siempre en su corazón. Y siendo que don Lisardo no se sentiría cómodo si desde el ayuntamiento se le hicieran los merecidos homenajes y reconocimientos, como otorgarle el nombramiento de hijo adoptivo de la villa de la Font de la Figuera, y a la vez, por todos los aquí presentes, acordásemos esa fecha y el desarrollo que por parte de esta corporación íbamos a pedir que se celebrara, esta parte la vamos a retirar a solicitud de don Lisardo, muy a pesar nuestro. Pero no podemos obviar el capítulo de agradecimientos, y por eso nuestro ruego gira en torno a que en este pleno, desde este pleno, se le reconozca por todos los miembros de la corporación presentes y los que representamos a todo el pueblo, sin distinciones de color político, un único acuerdo al cual estoy segura que don Lisardo le satisfará mucho más. Y es que todos unidos acordemos darle las gracias por los años de entrega, cariño y dedicación por nuestro pueblo y por sus vecinos, y que esta corporación le recuerde con el mismo cariño como el que él nos tiene. Por eso, desde estas filas, respetaremos y respetamos su renuncia a cualquier homenaje o reconocimiento que se le pudiera hacer desde este ayuntamiento, pero sí expresar con este acuerdo nuestra muestra de sentimiento y gratitud. El acuerdo que pedimos desde este grupo es un gesto tan importante como el agradecimiento conjunto, el respeto y la admiración de todos los miembros de la corporación hacia una persona como don Lisardo, que siempre ha tenido con nosotros sus muestras de afecto y respeto por cada uno de nosotros, por su entrega y dedicación por nosotros, por nuestro pueblo, los convecinos, y por su innegable y reconocida labor durante estos años. Y dar cuenta también de este acuerdo de gratitud a don Lisardo Castelló Burgo, como muestra de que con su misión ha conseguido que esta corporación, por unanimidad, agradezcamos entre todos la labor de don Lisardo. Gracias. Moltes gràcies, senyora Penedès. Ha estat vostè 20 minuts per acabar, diguem-nos, que retirar el punt i intentar dirigir-se d'alguna manera. Abans de donar-li la paraula als grups, si volen prendre, jo sí vull contestar-li. Una persona o un grup que vol fer un plantejament polític conforme la fe del Partit Popular, si realment vol arribar a algun acord, el lògic és que abans de fer la proposta s'assenten la resta dels grups, planteja la qüestió, intenta consensuar-la i després a partir d'ahí que se faça la proposta conjunta. Com vostè diu, sin connotaciones políticas i està dient des del primer moment del Partit Popular, doncs ja s'ha deixat el sin i evidentment n'hi ha connotacions polítiques. Vostè ha intentat salvar el tipus, avui, ara mateixa,
que intenta salvar el tipo perquè ni siquiera tenia consensuat en Lizardo la proposta que vostès havien fet per intentar treure un rèdit electoral, un rèdit polític a la marxa d'una persona i intentar utilitzar aquesta persona en finalitats polítiques conforme han fet. Per tant, crec que qualsevol argumentació més que ho hem fet està fora de lloc i no li passaré la paraula als grups si ho consideren, si no, li torno a repetir que crec que no són les formes adequades les que ha utilitzat el Partit Popular, en especial vostè. Crec que aquest Ajuntament cada vegada que ha intentat arribar a un acord ho ha fet parlant i dialogant, i això és precisament el que a vostè no se la caracteritza en aquest Ajuntament, i lamento moltíssim que una vegada més hagi intentat utilitzar una persona, com és el cas del retorn, per intentar treure un benefici polític, com ha sigut la seva argumentació. Mariano, portaveu del Partit Socialista. Sí, bon dia a tothom. Des del Partit Socialista, des del primer dia, sempre hem estat en contacte amb el senyor Lizardo Castellón Montó. Han tancat ferides provocades no sé per quines persones o que en el seu dia van estar, han reiniciat la nova, i personalment Lizardo sap que des del nostre partit té tot el recolzament, l'ha tingut, el té i el tindrà. I aquest reconeixement i aquest homenatge sabia que el tindria que tenir també. Des de partida, com ja ha dit el senyor alcalde, jo crec que este muntatge, o per dir-li d'una manera, o aquesta manera de donar-se a conèixer, tenen moltes notacions polítiques. Des del primer dia, que crec que va ser vostè com a portaveu del PP, quan per el WhatsApp envia i citant a tot el món, n'hi ha que fer força, n'hi ha que pressionar, n'hi ha que vindre així a aconseguir el que, no sé, connotacions polítiques no n'hi ha hagut mai. Si n'hi ha hagut, s'han intentat evitar. Relació en el que és la part de l'Església i en aquest cas en Lizardo, sempre ha sigut el millor possible des d'aquest Ajuntament. Que hi ha hagut confrontacions? Sí. Que s'han solucionat? Sí. I sempre intentant evitar i separar el que és la part de l'Església a la part de lo que és les llavors municipals. Què ha fet molt el senyor Lizardo? Indudablement, vostè ho ha dit, en el programa de festes també tot el que vostè ha dit i tal, i n'hi ha que reconèixer llavors. Que ha fet altres coses que tampoc està bé, també, però no és el moment ara de començar a treure coses i tachar un poc el nom de Lizardo Castellón Montó. Que tot el món estem així d'acord per fer un homenatge, sí, des de la part de l'Església se faran tots els actes que creguen i nosaltres estarem ahí recolzant i estan en el moment que tinguem que estar, però en la part que ens correspon a lo que és l'Ajuntament, no mesclant coses. I torno a dir, ha salvat molt bé avui aquesta proposta de nomenar-lo fill adoptiu de la vila. Crec que Lizardo ha estat en l'altura que li correspon, n'hi ha que donar-li tot el mèrit perquè s'ha donat compte i veu que el que no vol i el que mai ha volgut és separar en un vol de xicotets o estem tots units i tots treballem conjunt o esto ja sabeu que és un desastre. Sinó que per part d'una i per part de l'altra part, avui Lizardo ens ha donat un exemple a seguir, que crec que hauríeu d'agarrar una xicoteta mostreta d'ací endavant. Vale, gràcies. Moltes gràcies. Bueno, Mariano, jo no he llegit el programa. El que passa que, bueno, seguir a don Lizardo és quasi impossible perquè fa moltes coses molt ben fetes, però les coses molt significatives d'una persona tan rellevant a tot això mosquera. Per altra part, en ningú moment ha anomenat, sempre ha dit esta fila, este grup municipal, en ningú moment ha anomenat el Partit Popular, perquè ha demanat al principi que obviaren les connotacions polítiques. Per altra part, només estem demanant una cosa. Estem demanant que tots junts, perquè don Lizardo, això és que vull deixar-ho clar, jo sempre procuro parlar en les persones a les que puga afectar. I don Lizardo sabia que les pretensions de qualsevol membre o qualsevol persona del poble serien donar les gràcies.
I què millor que fer-les des de l'Ajuntament, on representem a tot el poble, en un pleno on està representat tot el poble, no solament l'equip de govern. Nosaltres no tinguem altra opció de demanar-ho si no és permís d'un pleno. En aquest Ajuntament no n'hi ha consenso de ninguna classe. Podeu veure els actes que va l'equip de govern, perquè no se mos convida la majoria de les voltes als membres de l'oposició. Quan se mos convida podem anar anem i si no s'excusem, però n'hi ha actes que és sòbria. Però això no és la qüestió d'este pleno. Així demanem que, per favor, només hem demanat això, no vull entrar en polèmica, no volem entrar en polèmica, i menys de cara a una persona que no mereix que altra cosa només que la gratitud de tot un poble representat en aquesta corporació. I només demanem, Mariano, tu has dit, que per una volta li donem la satisfacció que mereix don Lizardo de que s'ha unit a donar-li les gràcies per el seu pas i tot el que ha fet per nosaltres i per la Font de la Figuera. Només demanem aquest acord, sense entrar en més qüestions, que entre tots li donem les gràcies a don Lizardo. No tinc res més que dir. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Penedès. Vostè no ha redactat ningun acord perquè pugui passar per el plenari. Evidentment, és una modificació absoluta del que vostè havia plantejat en la seva petició de plenari, i vostè falta una vegada més a la veritat, perquè en primer lloc, com vostè parla dels actes, de l'assistència als actes, jo li tornaré a repetir avui la falta d'educació enorme que té un grup i unes persones que se salten el protocol quan assisteixen als actes en els que van convidats com a Ajuntament. I això ho dic i ho diré sempre, i és normal que hi hagi regidors i regidores que decidisquen en determinats moments que si ja tenen prou en organitzar aquests actes només faltaria tindre jaleros com els que vam tindre l'any passat en la presentació, on vostè no volia alçar-se de la presentació del palco per deixar assentar-se a les regines de la dansa que eixien conforme corresponia. Igual que ho fan contínuament en la processó quan se fiquen davant de l'Ajuntament en lloc de respectar el protocol que és en forma de U, i que si totes i tots sabem que és en forma de U, però vostès, faltant el respecte a aquest Ajuntament i a aquest govern, evidentment trenquen el protocol, fan el que es dona la gana i es col·loquen de forma inadequada. Per tant, jo no entraré a fer més valoracions al respecte, només que vostè, en les seves paraules, deixa clar que està dient unes coses però després en la realitat està fent unes altres totalment diferents, que ni siquiera en molts moments òbvia el respecte a l'administració local i a la tasca que suposa també per al funcionariat el realitzar un plenari així quan al final pràcticament acabava retirant-lo. El reglament de les distincions en un registre d'entrada vostè podria haver fet que s'iniciava un expedient, però no li va interessar. No li va interessar perquè evidentment el que estava buscant era fer este muntatge per després acabar, perquè no li eixia bé, perquè després acabarà retirant la proposta. Per tant, jo crec que és molt més fàcil. Al final vostè està retirant la proposta, vostè s'ha enganyat, ha fet perdre el temps al funcionariat, ha fet perdre el temps als regidors i damunt enganyar la gent per intentar utilitzar una vegada més a alguna persona, com és el cas de Lizardo. Jo crec que el respecte cap a la tasca que pugui fer este retorn o el que pugui vindre ha d'estar per damunt d'aquestes coses, i conforme vostè ha dit, si ho tinguem tots clar en el moment en què l'Església organitza els actes, aquelles persones que es consideren que tenen que anar lliurement, perquè no oblidem mai que l'administració és la confessional i l'Ajuntament ha de ser la confessional, i si respecta i aquesta llibertat religiosa s'ha de respectar sempre, evidentment se farà. Que si jo recibís com a alcalde recibís una invitació per part de l'Església, procuraré anar, ho tinc claríssim, igual que ho he fet en tantes altres ocasions, però crec que el que ha fet vostè ha sigut retirar el punt i per tant no tinc molt més a dir. ¿Acabe? Sí, claro, por supuesto, de acabar. Me recuerde, señor alcalde, que este pleno era única y exclusivamente para donar-li les gràcies a don Lizardo, però també li recorde que en l'homenatge a Vicente Rojo i altres homenatges l'equip de govern ha sigut el que ho ha preparat i nosaltres hem vingut al pleno aportant les nostres
aportacions, valga la redundància, i hem aportat també l'adherir-se a que don Vicente Roco també tinguera el merescut homenatge. Per tant, si la proposta és d'un costat o d'un altre, i més una proposta com aquesta, és el millor que podem fer. Li tinc que dir, i torno a repetir, que així no s'ha fet res que don Lisardo no sapiera. I dic perquè ho sàpiga. Retirar, no anem a retirar el punt, alcalde. Simplement anem a dir-li a don Lisardo que anem a aplicar i anem a fer el que ell ens ha demanat. Que no vol ningú tipus de reconeixement perquè ha sigut la seva labor i ha sigut una persona tan entranyable, tan bona persona, que no vol ningú tipus de reconeixement. Però des d'este grup, i no torne a dir les sigles, des d'este grup vull que tots li donem, i aquest és l'acord que demanem, que aquesta corporació, per unanimitat, li doni les gràcies a don Lisardo. Tan senzill com això. De l'altra política que vostè vol traure de tot el que més, ja ho parlarem en altres plenaris. Però este pleno ha sigut demanat per este grup perquè tots s'unim a donar-li les gràcies a don Lisardo. Simple i llarament això. No sé si jo... Moltes gràcies, senyora Penedès. A veure, el punt de l'ordre del dia, conforme vostès van sol·licitar, i per això, quan damunt no estava clar i damunt no s'acoplava a la correcció, perquè com li he dit abans, si vostè volia haver tramitat que s'haurà iniciat un expedient només per un registre d'entrada, s'haurà iniciat conforme marca el reglament, però vostè no ha volgut això. Vostè ha volgut fer l'acte, el plenari avui, en totes les conseqüències que tenia això, i al final l'he eixit el tir per la culata, l'he eixit mal, i en el punt de l'ordre del dia que vostès demanaven ficava celebració d'acte homenatge a don Lisardo Castelló Moltó, rector de la vila, exposició de motius, nomenament de fill adoptiu, data de l'acte, desenvolupament de l'acte. Per tant, me pareix genial, me pareix fantàstic, i jo, quan he tingut l'oportunitat de parlar en don Lisardo, evidentment he parlat en ell, i he transmès el que jo com a alcalde estava molt agraït que hi hagués un canvi d'actitud respecte a la legislatura passada a la legislatura actual per les dues parts, però especialment perquè hi ha una frase que vostè hauria de conèixer algo millor que diu a Dios lo que és del Dios i al César lo que és del César. Per tant, aquesta diferència entre l'Església i les institucions estan també precisament per a respectar-la. Jo agraïs que Lisardo, i així li ho he transmès també, siga conscient de quina és la realitat i què és el que procedeix i què és el que no procedeix. I evidentment, conforme he dit abans, en el moment en el que n'hi hagi una invitació per part de la parròquia a l'hora d'organitzar això, li torno a repetir que lliurement aquelles regidores i aquells regidors que vulguin anar tindran la llibertat, per supost, d'anar. Ja li he dit que jo, si rebi aquesta invitació, aniré. Però vostès així en ningú punt de l'ordre del dia, en ninguna de les apartats de lo que vostès van demanar, ficar res més. Per tant, l'agraïment el farem en el moment en el que corresponga. I per tant, no procedeix a res més perquè vostès, li torno a repetir, no han seguit el reglament conforme correspondria. Ja li dic, en lloc d'un plenari, en els costos que això suposa de personal administratiu, que tinga que estar el secretari, de que tinga que gravar-se el plenari per conforme s'han fet de més, que tinga que estar l'assistència de la policia, que després se tinga que redactar, se tinga que traure tot el que estem dient avui i que se tinga que publicar i tot això, en lloc de fer tot aquest gasto, vostè que tenia, i que els regidors de l'oposició en aquest cas cobren també per vindre al plenari, en lloc de fer això, el que tenia que haver fet és simplement en la mateixa línia en la que va fer el registre i en la mateixa línia en la que ha fet aquesta argumentació, haver presentat un registre d'entrada. I ja està, i després que lliurement cada un passa. I com torna a demostrar la seva falta de respecte mentre l'alcalde està parlant, doncs, evidentment, si no n'hi ha res més a parlar, jo crec que ho tinguem claríssim. El punt que tinguem que tancar amb nosaltres, si m'enganya. Els plenaris estan encara la presidència. Però l'últim punt, tinguem nosaltres el dret a tancar el punt i després ja s'acaba el plenari o s'hi fa la votació o el que sigui, no entenc. Però sí que m'agradaria una coseta perquè estic amb el pleno i ja no puc més. El dia divendres 3 d'agost xerrem els membres del grup i decidim, com sabíem de dies antes que don Lisardo se n'anava, que podíem fer-li un agraïment o alguna cosa de part de l'Ajuntament.
Nosaltres sabem que si no ho fem en este pleno, que de fet, si se donem compte, el punt està totalment obert, en el qual ni siquiera dient com hi havia que fer acte, ni en quina fetxa, ni de quina forma, ni res, perquè així ho xerrarem i direm, pues mira, antes de festes, després de festes, en festes, de quina forma el volien fer, de quina forma el volien fer, no volien fer-li hijo adoptiu, volien fer una altra cosa, i aquest punt no, han tratat d'una altra forma, ho han deixat totalment obert perquè si parlarem de què és el que se li fe, que no és el que se li fe. Bé, el dia 3 ho xerrem és del grup popular, el dia 4 se parla en Don Lizardo, ho veu perfecte, hi ha la idea que el fem fill adoptiu i vull que quede clar això, que Don Lizardo, antes de presentar-nos a este pleno, li van preguntar si li paeixia bé i va dir que sí. El dia 6, en la missa de Cristo, va dir ja que s'anava al poble, entonces nosaltres veiem que ja era el moment de que això se sabia que per part de nosaltres se diguera. Entonces, el día 7, ya presentem este pleno, va a ser el día 7 o el día 8. Pero bueno, no sé qué pasa en estos 2 o 3 días, vosaltres ho sabreu, perquè això ho sabreu vosaltres. Ens arriba Don Lizardo, el divendres, dia 10, diguem-vos que per favor retirem este pleno, que no volia res i de fet tota la il·lusió que tenia, algo faríeu perquè se li llevara. Entenem que no vol discrepàncies, ni vol problemes ni res, però també és de veres que nosaltres el pleno que havíem plantejat era perquè entre tots decidirem què fer. Nosaltres hem vist abocats a aquesta situació, que han cregut que una forma en la que per almenys l'Ajuntament, li dedico les paraules d'agraïment a Don Lizardo, també m'agradaria saber si teniu pensat fer-li alguna agraïment a Don Lizardo de part de l'Ajuntament, és una cosa que m'agradaria saber. I en quant als costos del pleno, ja que vosaltres, és que menys Mariano sí que cobra les assistències, el resto, com esteu lliberats i no cobreu del pleno, no un gasto, per part de nosaltres, si ho tinguem que cobrar este pleno, nosaltres ens dona totalment igual, us ho dic perquè és una de les coses que vam demanar ja al principi de legislatura, no cobrar en els plenos, i no ens importaria no cobrar en este pleno. No te rigues, no estaves, Verónica. No ens importaria no cobrar este pleno, perquè si vull ahorrar-se o vull que això vaig a la iglesia o a un altre puesto, fem la donació a la iglesia i a nosaltres ens dona totalment igual, us de veres que no vull cobrar el pleno. Així que això estava parlant de Lizardo, estava consensuat, però l'home ha canviat de manera de pensar i ja no era qüestió de nosaltres retirar un pleno perquè legalment no poden retirar un pleno i poden fer a nosaltres, té que fer el senyor alcalde. Així que una volta estem així, per almenys agrair-li el que puguem i si tingueu pensat fer-li un agraïment a Don Lizardo, sí que ens agradaria que comptareu amb nosaltres i consensuar tot això que diu que consensuar, que no consensuar mai res en tota la legislatura, a veure si per almenys per això consensuem algo i fem entre tots, diguem el dia, de quina forma. No sé què has dit. Nosaltres sí que volem votar moltes coses que heu portat vosaltres, sí que volem votar a favor d'ordenances, de moltes coses que han vist que són normals pel poble, les han votat a favor. De vosaltres encara estic esperant jo que voteu a favor del PP. I això no és res de l'altre món. Estem dient que se li agraïsca a Don Lizardo la feina que fa el poble, que ha sigut molta, bona, i ha fet tot el que ha pogut l'home. Així que parla d'estava, consensuat, i vosaltres sabreu el que ofrece Don Lizardo perquè vinga i ens diga que no fem el pleno. I una altra cosa sí que volia demanar. Don Lizardo que no vol és llegir en premsa. Així és que si li diu a la periodista que tanqui el boli, millor. Vostès són els que han fet aquesta proposta, vostès són els que l'han elaborat, vostès són els que han comunicat. Així n'hi ha un WhatsApp passat per la senyora María José, que al final diu un besito María José, que ens ha arribat a la gran majoria per 50.000 llocs. I això, igual que ens ha arribat a nosaltres, li ha pogut arribar a qualsevol. Per tant, la difusió d'aquesta informació l'ha fet la senyora María José Penades. La difusió. El WhatsApp que va passar vostè per tots els jocs que ha pogut passar. Per tant, no vaig a llegir-lo, vostè sap perfectament que l'ha redactat i fica un besito María José, així que no anem a entrar en més qüestions. Jo li dic al senyor Cabanes que tinga molt cuidat quan fa alguna acusació. Quan una persona fa una acusació i un regidor fa una acusació, té que tindre les coses molt clares.
Perquè si vostè està parlant i està deixant en evidència una altra vegada més a Lizardo, en el moment en el que està marcant els terminis en els que està parlant i de més, està intentant, està deixant de manifest, està donant a entendre que és Lizardo el que canvia d'opinió o el que d'alguna manera se li ha pressionat. Jo l'asseguro que per part de ningú membre de l'Ajuntament, del govern municipal, l'única persona de l'equip del govern municipal que ha parlat en ell soc jo. I li asseguro que jo ni li he dit això ni li he transmès això. I li asseguro que he parlat i parlaré tantes voltes com faci falta per a tot allò que faci falta. Però no fas acusacions vostè, ni ningú, a ningú membre d'este govern municipal, sense ninguna fundació, perquè això no li permet. I després li recorde que la llei marca el que marca i que si vostès després volen fer una donació d'este plenari o de tots els plenaris que han estat cobrant, poden fer-la sense ningú problema. Fan la donació i ja està, no té ningú problema. Podria no haver parlar. Sí, bé ha explicat el senyor Elio tot el procediment que s'ha portat. El procediment que avui ens ha dut així i sense donar-vos compte esteu entrant i la gent s'haurà donat compte com estem embrutant altra volta el nom de la persona que estem així i no n'hi ha que embrutar-la, no n'hi ha que entrar en batalles anteriors ni res. És millor callar i fer, crec jo. No n'hi ha res que votar avui així, no n'hi ha res que decidir. Vostè s'han tirat darrere. Sí, s'han tirat darrere, vostè ho va dir ben clar. El senyor Lizardo ha pensat el que ha pensat sense ninguna pressió de res. I jo li dic, personalment, jo ni que no xerrat en ell. Perquè jo vull, quan passe, doncs xerrar. No abans, no m'agrada pressionar a ningú. No per posar exemple d'altres persones o altres grups. No n'hi ha redactat ningun acord ni res, així que no se pot votar res. És que si han tirat darrere tots els punts que tenien, que era el punt de portar avui, a veure si s'aprovava fer fill adoptiu a Lizardo, si l'han retirat, el que tinguin que fer o no tinguin que fer no és competència d'este plenari. Fora d'este plenari se poden fer taules d'informació, de treball, a veure com s'organitza si se pensa fer per part del municipi un homenatge, un agraïment, l'acompanyament de Lizardo, el que se tingui que fer per part de l'església, per això no entra dins d'este plenari.